L'entrevista. Connexió. El fil que et connecta amb Catalunya. Segurament la notícia de la setmana, del mes o potser de l'any a l'àmbit europeu ha estat la derrota de Viktor Orbán a Hongria, una desfeta sense pal·liatius que ha otorgat 2/3 del Parlament al partit de l'opositor Peter Magyar. Per entendre una mica què ha passat, com i sobretot què pot passar a partir d'ara amb el nou govern, tenim l'immens goig de rebre avui a Rap Ràdio a Dora Bokuch, que ara em dirà si li he pronunciat bé el nom, que és directora del Departament d'Estudis Hispànics de la Universitat de Debrecen. Dora, benvinguda a Rap Ràdio. No sé si... Sí, aquí la tenim. Hola, Dora. No et sentim, em sembla. Doncs mentre mirem de solucionar el tema de l'àudio de la Dora, deixeu-me saludar a l'altra convidada d'avui, que és la Marta Timoneda, professora de Llengua, Literatura i Cultura Catalanes a la Universitat de Szeged. També ella em dirà si està ben pronunciat. Marta, com estàs? Benvinguda a Rap Ràdio. Moltes gràcies per rebre'm. Bé, estem bé. I ho he dit més o menys bé? És Szeged? Es pronuncia Szeged, és una S. Aquesta SZ hongaresa és la nostra S normal. Que, pel que he vist en el mapa, estàs molt a prop de la frontera amb Sèrbia. Sí, estem a la vora. Gent que travessa la frontera cada dia, sí. Te faré la pregunta que deu fer tothom que et coneix aquí o allà. Què fas en aquest racó del món? Com has arribat aquí? Sí, és la pregunta que es fa. Doncs jo em vaig fer un curs amb la xarxa Vives d'Universitats per ensenyar català a l'estranger i em vaig presentar a la convocatòria de l'Institut Ramon Llull per professorat de català a les universitats estrangeres. I el cas d'Hongria em va cridar especialment l'atenció, era una de les meves opcions, perquè aquí a Hongria, a la Universitat de Szeged concretament, tenim un minor de català, una especialització per als estudiants, és a dir, que no només s'ensenya català, llengua catalana, sinó que tinc l'oportunitat d'ensenyar llengua, literatura, història. Per tant, és un programa molt complet i molt interessant. I també hi ha la nostra lectora de català a la Universitat de Budapest i juntes podem fer un tàndem i fem coses. Vull dir que Hongria és un país que estima el català, sembla. Que bé. Doncs deixa'm sumar ara sí a la conversa a la Dora Bokuch. No sé si ho he dit bé, Dora. Sentiu? Sí que et sentim. Molt bé, perfecte. Bokuch, però bé, és igual, està bé. Bokuch, molt bé. Benvinguda a Rap Ràdio, Dora. Li he fet la pregunta a la Marta, que es connecta des de Szeged. En el teu cas, com és la teva aproximació al català? Jo tinc dues relacions. Soc traductora del català a l'hongarès. També estic en projectes a l'inrevés, o sigui, en traduccions de l'hongarès al català. I soc professora a la universitat, com ho acabes de dir. Estic al Departament d'Estudis Hispànics, però també és molt nou. Des de fa 2 anys que existeix aquest departament a la Universitat de Debrecen i com que el català és molt important per mi, des del primer moment ofereixo també classes de català. És un curs de llengua i cultura catalanes, que sembla que té molt d'èxit. Aquest semestre, per exemple, aquest semestre tenim fins i tot 2 grups paral·lels perquè hi havia tant d'interès. La Marta ens ho deia, que Hongria és un país que s'estima el català i Catalunya, i evidentment és així, no? Sí. Anem al tema pel qual us hem convocat. La derrota d'Orbán es preveia, les enquestes ja d'alguna manera ho anunciaven, però segurament no s'esperava d'una forma tan contundent com la que finalment ha resultat. Com es va viure en el vostre entorn, en l'àmbit universitari, aquest procés electoral i els resultats tan sorprenents? Jo el que veig és que els joves estan supercontents i el que diuen, el que m'han dit els meus estudiants és que estan també molt orgullosos perquè ho veuen com un èxit de la seva generació, no? Que hi ha molts joves que s'interessen per la política, per les coses que estan passant al seu voltant
i és la seva manera de viure aquest gran canvi, no? Que la generació de joves, del Gen Z, que ha dit la seva opinió i que volien un canvi i que ho han fet. En el teu cas, Marta? Sí, jo estic absolutament d'acord amb el que diu la Dora, perquè també ho he viscut bastant d'aquesta manera, preguntant als estudiants i això, i fins i tot abans de les eleccions, pel que ells explicaven, hi havia una mica de por, no?, de que hi hagués frau electoral, com va passar el 2024 a Romania, que és aquí a la vora, no? I penso que realment hi havia una por de que no guanyés, no? Perquè la gent sí que, potser, el que deien, notaven que hi havia unes ganes de canvi, la gent volia canvi, volia votar el canvi, però bueno, sempre amb aquesta por del frau electoral, però contents, ara contents. Evidentment és un canvi que no ve promogut per la nostàlgia del passat, perquè si els protagonistes són els joves, segurament són persones que pràcticament només s'han conegut el govern de Viktor Orbán. Sí, és veritat. Jo parlava del que m'han dit els estudiants, no? Però també tinc el meu cercle, no? D'amics, de companys de feina, etc. I no eren només els joves que volien un canvi, també altres generacions, però potser aquesta era la novetat d'aquestes eleccions, que hi havia molta gent jove que anava a votar i que volia un canvi. I en el cas de les altres generacions, jo crec que nosaltres sí sabem o tenim també el record de com eren les coses abans. No et puc dir abans de què, perquè tot era un procés, no? Era tot amb passos molt petits fins a arribar a la situació en la qual estàvem. Clar. Però sabíem que així no podia continuar la cosa. Es parla de factors com l'economia, el desgast polític normal de 16 anys al govern, la mala relació amb la Unió Europea, la corrupció, la guerra d'Ucraïna. Marta, què creus que són els factors que més expliquen el que ha passat? Des de la perspectiva dels estudiants joves, jo penso que més que el tema de l'economia o la inflació, que són coses que potser ells encara no tenen tan a l'abast, perquè potser no treballen, no compren al supermercat, no fan la seva compra, que jo, com vivint aquí, ho he vist claríssim, per exemple, el tema de la inflació. Penso que ells són conscients dels escàndols de corrupció que hi ha hagut els últims anys, que se senten, no?, que la Unió Europea no s'estima el seu país, que hi ha alguna cosa allà que no funciona, que els diners no arriben, i penso que ells valoren la Unió Europea, la valoren i saben que és algo positiu per Hongria, i penso que va més cap aquí des del punt de vista dels estudiants, però penso que ha sigut un cúmul de totes les coses, no? Clar. Tu, Dora, deies que ha estat com una evolució de que pas a pas les coses havien anat canviant des d'unes esperances inicials, imagino, a la situació actual. Com podries resumir l'evolució del Fidesz en aquests 16 anys? És difícil justament per això, perquè eren passos petits, no? Però parlant de l'entorn acadèmic, per exemple, una cosa que ens afectava molt era deixar-nos o quedar-nos fora dels programes Erasmus, per exemple, que és una cosa que ens feia molt de mal, no? I quedar-nos fora de projectes internacionals per la situació de les universitats a Hongria, que no veien la garantia de l'autonomia de les universitats. És una cosa, per exemple, que és un abans i després, no? Això es notava molt, però així amb moltes coses. Marta, ho veus igual? Jo només fa 2 anys que sóc aquí, però sí, no? Representa que va arribar Viktor Orbán al poder i a poc es van anar deteriorant les institucions democràtiques i van anar fent passos per aconseguir això que ell va dir en l'estat il·liberal, no? Que al final els hongaresos han vist que els ha passat factura. Sí, és un cop
que té repercussions, diguem, la onada expansiva ha arribat a tot el món, perquè molts líders polítics mundials, aquest concepte de la democràcia liberal, el govern d'Orbán era com una mica el far, no?, de lo que ells plantejaven per les seves respectives societats, i això realment ha provocat ha sacsejat el tauler polític internacional. Dora, tu creus que la societat hongaresa és europeista? Sí, definitivament, sí. O sigui, la gent que jo conec del meu entorn, i potser jo visc a una gran ciutat, treballo a una altra gran ciutat, a la universitat, estic en contacte amb gent jove, amb l'entorn acadèmic, amb la cultura, i sí, el que jo veig és definitivament un sí. El català, que és l'objecte d'estudi i de treball vostre aquí a Hongria, ja ho sabeu, no cal que us expliqui, és una llengua petita d'Europa, minoritzada. El govern o les polítiques del govern d'Orbán, quina relació tenien amb les llengües minoritàries del país? Jo puc dir que sento que, des de la meva perspectiva, penso que està protegit el català. En el cas de la meva universitat, hi ha una història llarga de 30 anys d'estudis catalans a la Universitat de Szeged, i hi ha hagut un departament els últims anys, pel que jo tinc entès, que tampoc fa tants anys, no?, però que s'ha intentat protegir i que han valorat mantenir allò, però també sé que abans hi havia euskera a la universitat, ara ja no hi és, però això també depèn, no?, dels diners que venen d'Espanya, no?, d'on sigui. Però penso que l'hongarès està millor que el català a nivell d'Europa, perquè almenys és una llengua oficial, no? Té un estat al darrere, clar. Però imagino que a Hongria també hi ha llengües petites, no, Dora? Hi ha altres llengües a banda de l'hongarès. El que passa és que aquí, o sigui, com que Hongria és un país que va quedar més petit que abans, el que tenim és minoria fora de les fronteres, no? I és un tema important també. Minoria de parla hongaresa, no? A Romania, clar. Hi ha Eslovàquia, Eslovènia, a Sèrbia, a Croàcia, o sigui, en tots els països del voltant, a Ucraïna també. O sigui que és un cas especial en aquest sentit, que tenim la minoria hongaresa amb altres països. O sigui, el que deia la Marta és una llengua forta perquè té un estat al darrere, però està en situació de llengua minoritària en molts països del voltant. Sí. Això és molt interessant. Deixeu-me que tornem una mica abans d'acabar al que em dèieu de l'interès del català a Hongria. Podríem parlar de vincles històrics de la reina Violant, podríem fer aquí un gran repàs, però concretament avui en dia, Marta, per què creus que hi ha interès a les universitats hongareses en la llengua catalana? Què ho atribueixes? Jo penso que la globalització, que és una cosa de la que podríem parlar molta estona, sí que té un efecte de posicionar Barcelona, sobretot Catalunya, en un lloc molt interessant, sobretot per bona sort o per desgràcia, a nivell de turisme, i tothom coneix Barcelona. Barcelona és una marca, és el Barça. Tothom que ve a la meva classe, el Barça, la Rosalia, no? I hi ha gent interessada de molts àmbits diferents. Jo tinc gent de totes les facultats de la universitat i és algo, no sé, els atrapa. I en el teu cas, Dora, que fins i tot ens deies que aquest any tens 2 grups, a què ho atribueixes, aquest interès? Sí, aquí, en aquesta universitat, és una novetat, no? I jo al primer moment no sabia si hi havia interès, si sabien alguna cosa del català, i llavors jo li vaig posar un nom al curs que diu Ibiza, Barça, Gaudí. Llavors, era la idea que jo tenia per atraure els estudiants i sembla que funcionava, no? Que jo també veig que el Barça és una cosa molt important i el futbol en general. Després també hi ha gent que coneix alguna cosa de cultura, de literatura, no? Irene Solà és la gran estrella de la literatura catalana. Aquí llavors hi ha estudiants que ja coneixien el seu nom o que han llegit Quim Monzó. Llavors també està present aquesta
aquesta línia, però és més fort de les que coneixen les Illes Balears, Barcelona, Barça, música, aquestes coses. Fantàstic. I més enllà de l'àmbit estrictament universitari o acadèmic, la gent normal té aquesta percepció favorable envers Catalunya o és com a moltes parts d'Europa que és fer massa zoom parlant de Catalunya i només coneixen Espanya? Jo penso que entenen que Catalunya existeix, perquè visca el Barça i visca Catalunya, però al seu cap no té gaire sentit parlar d'independència. O sigui, això no existeix. És Barcelona, sí que Catalunya existeix, però existeix dins d'Espanya. Clar. No? Llavors, a vegades és difícil encara el tema polític o no? El conflicte aquest, perquè ells crec que no entenen i no va amb ells, no? És diferent dels que ells coneixen. Sí, moltes vegades hem de començar explicant que no és un dialecte del castellà, no? És una altra cosa, una altra llengua, com l'italià, com el francès, però ja sabem que són coses que s'ha d'explicar i després ja s'interessen més pel que és realment el català i la cultura catalana. Doncs gràcies a totes dues per la feina que feu, perquè esteu ajudant a que aquesta percepció millori, canviï i sigui una mica més profunda, més enllà de l'àmbit estrictament universitari. I Marta, Dora, us vull agrair molt especialment que ens hàgiu dedicat aquests minuts aquí a Rap Ràdio per entendre aquest canvi que és tan esperançador a un país proper per nosaltres com és Hongria. Moltes gràcies. A vosaltres per convidar-nos. Gràcies a totes dues, a reveure, segurament hi tornarem.